El futbol sala Amposta va golejar per 8-0 a l'Inter Pallaresos en un partit que no va tenir color i on els 8 gols els van anotar jugadors diferents. De fet, l'Amposta, que va sortir amb la intenció de refer-se de l'última derrota, ja guanyava per 5-0 a la primera part. Al segon temps, la relaxació local combinada amb que els visitants van arriscar amb el porter jugador va fer que els altres 3 gols tardessin en arribar. Ballo al 29, Manu al 31 i Loreto a porta buida al 39 van sentenciar la segona victòria de la temporada per als de Gerard Codorniu. Bueno, esta gent han sortit forts, però hem sabut contrarrestar la primera estropada i la veritat que han fet les coses bé i ha donat premi. La veritat que avui no puc reprochar res, perquè són partits difícils de jugar, tant ells juguen molt de rato de 5 i són partits que costa molt entrar a la dinàmica de xalar i disfrutar, fer les coses bé és difícil en aquests moments. També va guanyar el Sala Tortosa per 4-2 al futsal Lleida B, un partit on els tortosins van ser superiors, però com ja els va passar l'últim partit, els va faltar encertar davant porteria. Els locals van marxar al descans amb un 2-1 que no reflexava el que s'havia vist a la pista. I als 5 minuts de la represa, un gol en pròpia porteria de Gonzalo va significar l'empat a 2. Al final, 2 gols al minut 38 de partit van donar el triomf al Tortosa. Primer Pedro va aprofitar una bona contra i després Amine va sentenciar sense gol. Pues la veritat és que molta tensió i per un moment passarà com la setmana passada, que s'acabarà decantant la balança cap a l'altra banda. Fent menys ocasions, t'acaben realitzant les poques que tenen. I nosaltres hem fallat realment, no sé si hem fet 3 pals, 4, ho hem de repassar. I hem tingut 5-6, 1 contra 1 en el porter i no hem pogut acabar-ho. Molts de segons pals, els quals no hem arribat ni hem aprofitat. Pues la veritat és que és això, per això no estic del tot content en la tasca que hem realitzat. Tot això és fruit de tot el que hem estat parats i que estem fent un treball de cara a que no hi hagi lesions dels jugadors, que aquest dia d'avui estan anant bé i no ens estem lesionant. Donem gràcies.